A quins vehicles prohibeix l'entrada aquest senyal? A. A camions i autobusos de més de 3.500 quilograms de MMA. Recorda que MMA és massa màxima autoritzada. B. A tots els vehicles de més de 3.500 quilograms de MMA. O C. A vehicles destinats al transport de mercaderies. Veus al dibuix algunes xifres sobre el camió? No, veritat? Doncs bé, descartem aquelles respostes que porten xifres dins. No? La A ens diu allò de camions i autobusos de menys de 3.500 quilos, aquí no diu res d'això, i la B també ho diu, però els de més de 3.500 quilos. Cauen per si soles i ens quedem per descart amb la C, que significa que tenen prohibida l'entrada tots els vehicles destinats al transport de mercaderies. Aquest senyal prohibeix l'entrada a autobusos de més de 5.500 quilos de massa màxima autoritzada, 5,5 tones, B, a qualsevol vehicle de més de 5,5 tones de MMA, o C, de camions, tractocamions i furgons o furgonetes de més de 5,5 tones de MMA. Doncs bé, és una senyal d'entrada prohibida, ja ho hem vist abans, vehicles de transport de mercaderies. A la A ens comenta autobusos. No, això és transport de persones. Per tant, la A no pot ser. A qualsevol vehicle? No, qualsevol vehicle no, perquè, fixa't, és un camió. Estan representats els vehicles de transport de mercaderies. Correcte, és la C, camions, tractocamions, furgons o furgonetes de més de 5,5 tones d'MMA. El conductor d'un turisme en remolc pot entrar en una via amb aquest senyal? Cuidado, aquest senyal es pot fallar molt fàcilment. Es veu un vehicle arrossegant un remolc. Tu vas amb un turisme amb un remolc. Pots entrar a la vista d'aquest senyal? A, sí, quan el remolc tingui un sol eix. B, sí, en qualsevol conjunt de vehicles. I C, no, amb cap vehicle que arrossegui un remolc. Doncs bé, cuidado amb les preguntes de tot o de cap ni un, d'acord? Perquè no solen ser les respostes adequades. A veure, si continuem el dibuix d'aquest senyal, veiem un vehicle que arrossega un remolc, aquest remolc, si continuem el dibuix, ens n'adonarem que és un remolc que té més d'un eix. Si té més d'un eix, d'acord? Significa que prohibeix l'entrada a aquells vehicles que arrosseguin remolcs que tinguin més d'un eix. Si és un remolc d'un sol eix, no t'afecta per res. Un turisme amb remolc sí podrà entrar si portem el remolc de només un eix. Si el nostre remolc tingués dos eixos, ja no podria entrar. Aquest senyal prohibeix l'entrada als camions. Ah, sí, en qualsevol cas. B, només si la massa màxima del camió no supera les 2 tones i C, no. Molt bé, veiem que altre cop ens trobem amb el senyal d'arrossegar remolcs. D'acord? Però ens està preguntant per l'entrada de camions. Clar, si un camió arrossega un remolc, no podrà entrar si el remolc és de més d'un eix. Però, en general, aquest senyal prohibeix l'entrada als remolcs? Als camions, als camions, no. No es refereix als camions. Es refereix als vehicles que arrosseguen remolcs de més d'un eix. El senyal de la imatge, el semà... Ai, com estem, senyor! Ai, mare meva! Ai! Tantes preguntes, em tornaré boig! El senyal de la imatge prohibeix l'accés i ens fixem i veiem una mena de tractor agrícola, veritat? Prohibeix l'entrada a tots els tractors. B, als vehicles agrícoles autopropulsats. O C, a tractors i altres màquines d'obres autopropulsades. Jo, per lo que veig, el dibuix és un vehicle agrícola. D'acord? Jo ja la C la descarto i em quedo amb tots els tractors o vehicles agrícoles autopropulsats. I és que no només són els tractors qui tenen prohibida d'entrada. Tots els vehicles agrícoles autopropulsats no poden entrar a la vista d'aquest senyal.
El senyal RUUU 111, entrada prohibida a vehicles agrícoles a motor, prohibeix l'accés a tots els tractors, B, a tractors i altres màquines agrícoles autopropulsades, i C, exclusivament als tractors agrícoles sense motor. No, com que sense motor? Amb motor, o autopropulsat, però amb motor. La C no pot ser. És a tots els tractors o a tots els tractors i altres màquines agrícoles autopropulsades? Doncs bé, aquest dibuix, encara que sembli només un tractor, es refereix a tractors i altres màquines autopropulsades. La correcta és la B. Preguntes difícils, de veritat, hem d'afinar molt el nostre sentit aràcnid aquí, Si no, no ens en sortirem. Va, propera. Aquest senyal està pintada una bicicleta, d'acord? Aquest senyal A indica que està prohibit l'accés a tots els vehicles i especialment als velocípedes. Sembla un dinosaure, això. El velociraptor, el velocípede. B, indica que està prohibit l'accés als velocípedes. I C, permet la circulació... No, permet no, ja acabem. La C segur que no pot ser. Permet la circulació de velocípedes, però no d'automòbils, no, perquè no permet. És un senyal de prohibit l'accés. Aquest senyal prohibeix l'accés. La C no pot ser, segur que no. D'acord? El que també descartem és la A, perquè diu que indica que està prohibit l'accés a tots els vehicles. No, a tots no. Només el que estan representant el dibuix. Aquí, els velocípedes, la bicicleta. D'acord? Vinga. Aquest senyal prohibeix l'entrada a vehicles de dues rodes, B, a bicicletes o C, a ciclomotors. Que està pintat? Una bicicleta, veritat, no són tots els vehicles de dues rodes, no és una moto, no és un ciclomotor. No. D'acord, la A i la C no poden ser. Aquesta és ben fàcil perquè el dibuix és ben clar. Prohibeix l'entrada a bicicletes, velocípedes. Aquest senyal prohibeix l'accés aquí. Sembla un patinet endollat, no? Amb electricitat? Doncs molt bé, prohibeix l'accés a ciclomotors amb selló, B, ciclomotors elèctrics, o C, vehicles de mobilitat personal, els famosos VMP. Què és això? Un patinet. És un vehicle de mobilitat personal. És un V-MP. Prohibit l'accés a vehicles de mobilitat personal. A quins vehicles prohibeix l'accés a una via amb aquest senyal? Ens fixem, veiem el patinet a dalt i la bicicleta a sota. Doncs vinga, prohibeix l'entrada a cicles i a vehicles de mobilitat personal, B, a ciclomotors elèctrics i a vehicles de mobilitat personal i C, a cicles, ciclomotors i a vehicles de mobilitat personal. Molt bé, no es refereix en cap cas a ciclomotors. Es refereix només a... Jo veig un cicle a baix i sobre veig un VMP. Doncs ja està, ni ciclomotors elèctrics ni pantufles. A cicles i vehicles de mobilitat personal. Què indica aquest senyal? Veiem un cotxe que treu com una mena de fum pel costat. Aquest senyal A indica la situació d'un tram de via on existeix el risc que es projecti graveta en passar els vehicles. No pot ser, perquè això és un senyal de prohibició d'entrada. Bé, entrada prohibida a vehicles en funció del seu distintiu ambiental o altres criteris ambientals que s'estableixin. Em sona. I bé, la proximitat d'un tram amb el qual la circulació es veu dificultada freqüentment per una pèrdua notable de visibilitat. Què diries que és? No és la proximitat d'un tram, no és la situació d'un tram, és un senyal de prohibició d'entrada. Entrada prohibida a vehicles en funció del seu distintiu ambiental o altres criteris ambientals que s'estableixin.